Continuem el viatge i sortim de Belfast per anar a buscar un ferri que ens portarà ja fins a Escòcia. Concretament a Cairn Ryan. Continuarem després cap a Stirling, on visitarem el pont i el monument a William Wallace i acabarem a Callander en el llac Lomond. Fent la cua per entrar al vaixell que ens portarà a Escòcia. Fotos antigues del vaixell. Em recorda la història del Titanic. Iuiu! Marxem d'Irlanda amb la tristor de deixar enrere un país fantàstic que val molt la pena explorar, però també contents d'haver pogut conèixer-lo, viure una mica la seva història i d'haver gaudit dels seus paisatges impressionants i les seves costums. Ha estat tota una experiència que no oblidarem mai. Qui sap, potser repetirem. Què, Tere? No. Es veu terra o no? No. Encara no? No. Bueno, una miqueta. Bueno, doncs aquí estem, Cap a Escòcia! cap a Escòcia. Ahir vam estar veient el Museu del Titanic i ens vam inspirar. Sí. Vam dir, va, embarquem-nos. Embarquem-nos. Bé, cap a Escòcia anem, una mica cagallonats pel tema del temps, perquè hem vist imatges, Tere, molt fortes, Uns aiguats molt forts, sí. Molta aigua. Quan vam arribar a Irlanda ja els vam enganxar. Vam agafar la borrasca Agnès i vam trobar arbres caiguts, carreteres negades, molt de vent i pluja, però bueno, allò va ser un parell de dies. I ara es veu que aquest parell o 3 de dies els han tingut a Escòcia. Esperem arribar, que ja s'haurà acabat. Hem vist imatges molt bèsties. Sí, hem vist imatges. Cotxes flotant, càmping per l'aigua, càmpings inundats. El riu... Sí, s'ha desbordat un riu. El riu Tay s'ha desbordat i, bueno... En fi, que anem a veure què ens trobarem. Però vaja, anem amb il·lusió perquè teníem moltes ganes d'anar a Escòcia ja. A veure què tal. Exacte. Vinga, som-hi! Això vol dir també. Tu que ets molt xula. Ja veuràs, si compraràs... Fa un solet. Fa solet, però fa molt bé. Escòcia! Escòcia! Bueno, hem arribat. Un dia preciós. Avui és dia 10. Quin dia és de la setmana, amor? És dimarts. Dimarts, dia 10. Hem arribat a Escòcia, un viatge perfecte amb el vaixell
i un dia perfecte per començar a tirar amunt. Anem cap al càmping. Bueno, Què? que no sabem on anem. Com que no sabem on anem? Que si estem anant en direcció contrària. No, que té que ser amunt segur. El mar a l'esquerra. Jo això ho tinc clar. A partir d'aquí ja veurem. Continuem. Arribem a Escòcia, la destinació que es va motivar a fer aquest viatge. Ens rep amb un dia fantàstic. Comencem una nova ruta. Estem a dia 11, dimecres. Hem sortit del càmping de Culzean i marxem cap a Stirling, l'antiga capital d'Escòcia. El dia és espectacular, estem molt bé, el soldat ens ha vingut a rebre, però fa fred, estem a 9 graus, oi? Sí, 9 graus, tu. Rasca, rasca. Però el fred no ens espanta. Anem a aprofitar el dia. Endavant! Ai, Déu meu. El castell de Stirling ha tingut un paper crucial en la història d'Escòcia, especialment durant la Guerra d'Independència contra Anglaterra en el segle XIII. La batalla de Stirling Bridge, el 1297, va ser un moment clau, on William Wallace i Andrew Murray van derrotar les forces angleses. Aquesta victòria va inspirar el moviment independentista escocès. La història del castell de Stirling continua sent un símbol icònic de la resistència i la identitat nacional escocesa. Reculem perquè ens hem colat. Hòstia, calla. Ens hem colat a la cua pensant que estaven aparcats i no, estaven fent cua per pujar al pàrquing. I nosaltres tot xulos per la dreta. Ui, vigila, no te la fotis.
Hosti, quants que n'hi havia, no? Sí, no? I ara, clar, baixen els altres que surten del pàrquing i no... Encara no s'acaben? Al darrere d'aquest. Al darrere d'aquest, no? Sí, sí. Ah. És que van... Ai, per favor. Degut a les cues per entrar i la dificultat de trobar aparcament, vam decidir anar a visitar en primer lloc el pont i el monument de William Wallace, personatge important en la història d'Escòcia. I això, lamentablement, va fer que després arribéssim tard per poder visitar-lo. Bueno, què has de dir d'aquest pont, Tere? Aquest pont és el pont vell de Stirling. És del segle XV. I resulta ser que quan la guerra amb els anglesos, La guerra d'independència de la independència d'Escòcia, el William Wallace va fer que els exèrcits entessin per aquest pont. Però com que el pont és estret, van tindre que entrar en grups reduïts. No podia entrar tot l'exèrcit anglès a la vegada. I al entrar en grups reduïts, quan arribaven a l'altra banda del pont, se'ls carregaven. I així es va guanyar el carinyo d'Escòcia. Anem a veure aquesta entrada estreta? Anem a veure aquesta entrada estreta, però jo vinc allà primer. Vale. Al fons podem veure el monument en el William Wallace. Al fons. Ens trobem dalt del monument del William Wallace i aquí tenim una vista de la ciutat, Stirling. El monument està situat al punt més alt de Abbey Craig. Es tracta d'una torre de gres en estil gòtic victorià que fa uns 67 metres d'alçada, que data del segle XIX, i orientada cap on va tenir lloc la batalla del pont de Stirling, a l'any 1297, en què William Wallace va derrotar els anglesos. El castell de Doune és un dels més ben conservats del país. Els seus orígens daten del segle XIII, tot i que va ser molt malmès en les guerres d'independència, va ser reconstruït, tal com és avui en dia, a l'any 1400. Ha estat
protagonista de diverses pel·lícules i sèries de televisió. El seu meravellós estat de conservació i la proximitat a les dues ciutats més importants d'Escòcia el fan un candidat ideal per ser seleccionat com a escenari de qualsevol gran producció, com van ser els Cavallers de la Taula Quadrada o més recentment Outlander i El Rei Proscrit. Bueno, pero aquí de fet es va gravar la sèrie de Outlander. Outlander. No Juego de Tronos. No. Això ho hem descobert ara. Ens hem equivocat. Outlander. Les cases georgianes o escoceses són de façana de pedra i teulada de pissarra, amb un detall curiós, i és que, com més xemeneies, més rica era la família que hi vivia. No és que fos un símbol d'ostentació, sinó que el disseny dels habitatges feia que cada habitació comptés amb una seva pròpia llac de foc, i cada xemeneia suposava una despesa important, per la qual cosa els pobres es conformaven amb una de sola i els més rics arribaven a posseir-ne fins i tot 4. La vaca de les Highlands o Hairy Cow és una de les races britàniques més antiga i famosa, i ha mantingut les seves senyes d'identitat sense grans canvis al llarg dels segles. Arribats en aquest punt, us volem recomanar aquesta cadena de càmpings que estan repartits per tot el Regne Unit. Tots els càmpings tenen àmplies parcel·les i rodejats de gespa i bones instal·lacions. Cal fer-se soci del club amb un cost de 48 lliures. Després, en cada un dels càmpings et fan descompte i si ets major de 60 anys, un altre addicional. Nosaltres ho vàrem utilitzar en 18 ocasions, amortitzant sobradament l'import que paguem per l'inscripció. No el vàrem poder utilitzar més vegades perquè vàrem coincidir amb el tancament per temporada a finals d'octubre, però ho tenim present per quan tornem a visitar el país. Ens ha semblat que era quelcom interessant per explicar per si us pot fer servei. Brutal! Quina tarda! Bé, hem anat a un càmping i resulta que estava ple, o és que es havia inundat de tanta aigua. La cosa és que no hi havia lloc, hi havia parcel·les, i hem acabat aquí. Això és el llac Lomond. Aquí passarem la nit.
vent com bufa, amb bones vistes. I en el proper capítol descobrirem el castell del clan Campbell. Coneixerem les 3 germanes. I recorrerem una vall espectacular que amaga una trista història. Ens acompanyeu?